tothom, soc la Marta i benvinguts a un nou vídeo de recomanacions de llibres. Sí que vaig tard amb la Porxupathon, però he estat fora. Us ho vaig avisar que no hi seria durant 3 dies i no he estat aquí. Però tinc bones notícies. He continuat llegint i tinc també bones notícies. He fet els challenges i estaran tots compactes en un sol vídeo de Mega Porxupathon. Ara mateix estem a dia 6, demà és dia 7, demà s'acaba. Avui és dissabte. Avui penjaré aquest vídeo. D'acord, fent un recopilatori del dia 2, 3, 4 i 5. 4 dies de la Porxupathon en un sol vídeo, d'acord? Per tant, anem a començar amb el que tots estem esperant, l'update de la lectura. Has pogut llegir, Marta? Has acabat algun llibre, Marta? Estàs fracassant miserablement amb la Porxupathon, Marta? Em sento orgullosa d'informar-vos de que he acabat The One de Kiera Cass. Me'l vaig acabar el dia 4, crec. Us sembla que me'l vaig acabar el dia 4 de la Porxupathon. Em va costar molt més del que hauria tardat, però és que degut a tot el que tenia, a tot el que feia els altres dies i el que estava fent i tot plegat no vaig poder llegir ràpidament, però l'important és que me l'he acabat, 300 pàgines de glòria que m'he acabat. I aleshores us preguntareu, bueno, t'has llegit un llibre, per tant no hauràs fet res més, no? Doncs no! He començat i acabat un llibre que és Xènia estimar no fa mal, de Gemma Pasqual. Me'l vaig llegir ahir, que era dia 5, el vaig començar el dia 4, l'únic que només vaig llegir 50 pàgines, i ahir, no, 40, i ahir me'l vaig acabar, vaig asseure'm i vaig fer flup, i el vaig acabar. I estic super contenta, ja tinc 2 llibres menys de la TBR. Aleshores, update de Silver. Vaig per la pàgina 180 i en té 380. No vaig gaire bé. Silver l'he estat continuant llegint, no l'he llegit fins aquest matí he continuat, i tot i que és el llibre de quan el sol no ha sortit, m'he esperat a les 4:30 aquest matí. No em pregunteu per què, perquè no ho sé, i porto desperta des d'aquella hora i no sé com estic aguantant. I he estat llegint, encara no havia sortit el sol, òbviament a les 4:30 del matí, per tant he complert el challenge. No sé com vaig gaire d'aquest llibre, crec que vaig bastant malament, però a veure com van les coses. Tenim tota una nit, tenim el dia de demà, tot i que no podré llegir gaire perquè també tinc una cosa, tinc tot el dia d'avui. A veure com van les coses, em vull mantenir positiva. I el llibre que em llegiré a continuació he decidit que sigui Charlotte de R.J. Palacio, que és aquella continuació de Wonder, que compleix el llibre de portada groga. Em sembla que aquest me l'intentaré llegir ara en un matí perquè és el que vaig fer amb el capítol del Julian Monge. Us pregunteu per què estan tan desorganitzades les meves llibreries, la meva llibreria. És perquè estic gravant els challenges dels dies passats i s'han d'agafar molts llibres, per tant si voleu veure els challenges continueu mirant el vídeo. Però em sembla que Charlotte és el següent llibre que ara començaré just després d'acabar aquest vídeo, és el llibre que començaré. Té la lletra bastant gran i separada i crec que això serà una cosa bona. I després d'això m'hauria de llegir l'Alícia, perquè l'Alícia en el País de les Meravelles compleix 2 challenges, el llibre més gran que jo i l'adaptació. Així puc intentar-ne combinar. Com a mínim fallaré amb la Porxupathon, però com a mínim a veure si puc completar alguns challenges. Per tant, Charlotte és el següent llibre de la meva TBR, Silver el vaig llegint a la nit, i així és com estan les coses al món de la Marta durant la Porxupathon. Molt bé, i ara ja callo i us deixo veure els challenges d'aquests dies. Dia 2. El challenge era recrear un lloc d'un llibre que t'hagis llegit, un lloc ficció, un lloc no real, o real i pots anar a un monument, on sigui, bàsicament recrear i anar tu a un lloc que sigui com un dels espais dels teus llibres. I per això he escollit recrear el passadís dels somnis de Silver, el llibre de los sueños de Kerstin Gier, d'aquesta saga, perquè és un passadís que m'intriga molt, que m'agrada molt, i tenia moltes ganes de recrear-lo i va ser un dels primers llocs que em va venir al cap, per tant espero que us agradi.
Dia 3 de la Booktubeathon. Fer una història a partir de títols de llibres. O sigui, Silver, el tercer libro de los sueños, le gustó mucho a Charlotte. Que, bueno, no sé per què us estic fent un exemple perquè ara us vaig ensenyar la història que he fet jo. Espero que us agradi. M'ho he passat molt... Bàsicament per això em falten tots aquests llibres. Oh, Clàudia, què tal? Com estàs? Sí, tia, hem de quedar ja d'explicar tantes coses. Sí, explica-m'ho tot. En sèrio, no et pots imaginar el que vaig fer a Roma. T'ho dic en sèrio, no em podia imaginar que en 4 dies pogués fer tantes coses. En sèrio, han sigut els millors dies i nits de l'estiu. Que xulo! Oh, quina enveja! Fins i tot vaig conèixer a un passatger a l'avió amb el qual vaig poder fer de fangirl. Saps aquella youtuber, aquella noia d'internet que miro? Ell també la coneixia. Sí? Xènia, tens un WhatsApp? Ah. Sí, l'he sentit a través del mòbil. Ah, no, és només del Pluto. És que des de que has marxat hem estat passant molt de temps junts. Hem estat treballant en aquest projecte d'història de déus i guerrers. És veritat, els deures d'història! Bueno, amb aquests no podré ser gaire perfeccionista. Bueno, però tu tranquil·la, perquè ets un prodigi en història. Va, calla. No, en sèrio, molt malament, o sigui, m'he distret. Saps aquella sèrie La Lactos a la que va d'una sirena? Sí, ja sé quina dius. M'hi he enganxat durant tot l'estiu. Oh, era tan xula. Per cert, com va la història del Julian? No em parlis d'aquest tema, no. Xènia, estimar no fa mal. He decidit que amb tots els nois dels que m'he enamorat ja n'he tingut prou i que és hora d'avançar. No li donaràs ni una oportunitat al noi del bus? Clàudia, t'ho dic en sèrio, El meu cor no ho pot aguantar. Dia 4 de la Booktubeathon, fer una poesia a partir de títols de llibres. Bueno, això m'ha costat més, perquè jo no escric poesia i no llegeixo poesia. Per tant, ha sigut un challenge de veritat, ha sigut un challenge difícil de complir i espero que us agradi la meva petita poesia. Aquest poema l'he decidit fer en anglès perquè la majoria de títols que tinc són en anglès, per tant m'és més fàcil traduir els pocs que tinc en català que no pas traduir tots els d'anglès. No se'm dona gens bé la poesia, però això és el que he aconseguit, un petit poema romàntic. This is the catastrophic history of you and me, sitting in a court of thorns and roses, splintered, those summer days and summer nights. You promised me so many things, like these broken stars. You said you would give me the sun, but I just wanted you to know that you're the only one. And now, since you've been gone, I can't help but wonder, do you love me like I still love you? Ta-ta-chan! What do you think? Em sento una mica poeta. I dia 5 de la Booktubeathon, fer Stacks the Rainbows. O sigui, agafar, bàsicament com el Book Tower Challenge, que el vaig fer, us deixaré link a sota per si el voleu veure. Doncs fer el mateix. En un minut has d'intentar fer la màxima quantitat de piles de llibres en arc de Sant Martí possibles. O sigui, vermell, taronja, groc, blau, verd, blau i lila. Ja sabeu que em poso molt nerviosa en aquests challenges en temps. Hola a tothom, benvinguts a la meva llibreria. Potser, crec que és la primera vegada que es veu sencera en tota la seva plenitud. He de fer una bookshelf tour, ho sé, ho tinc present. La vaig començar a gravar un dia i no va sortir gaire bé i des d'aquell dia que no ho he tornat a intentar, però en fi. No estic aquí per parlar de bookshelf tours. Estic aquí per fer un challenge. Sí, uns dels que m'estressen, però un dels més divertits. Un moment que encendre les llumetes per una mica d'efecte dramàtic. Oh yeah, però espera, que tenim més. Oh yes! Ara estem preparats per començar el Rainbow Book Stacking Challenge. Quines són les normes? Agafar un paquet de 6 llibres. Vermell, taronja, groc, verd, blau i lila. En un minut. Les piles han de ser així. Com més piles facis, més punts guanyes. Així de fàcil. Ja sabem com m'estresso amb això, però vale. 3, 2, 1, go! Vermell. Això és taronja o vermell? Vale. Vermell, taronja. No, això també es pot considerar. No. Vermell, taronja, groc. Vermell, taronja, groc, verd. Vermell, taronja, groc, verd, blau i lila.
pila... Oh! Vale, aquí tinc un taronja. On tinc un vermell? No tinc un vermell. Vermell, vermell, taronja. Vermell, taronja, vermell, taronja, vermell, taronja, groc. Groc, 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 groc. Vermell, taronja... Ai, no veig el temps. Vermell, taronja, groc, verd, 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 blau i lila. D'acord. Pila 2. Queden 7 segons. Vermell. Vermell, taronja. Taronja, groc. No pot ser que no tingui més groc. Tina superbruixa. Groc, verd, verd, blau, de blau sí que en dic molts, i lila. No! Odio que em caiguin llibres de terra. Em sento molt miserable. Només he fet 3 piles. On estan els meus llibres grocs? Tinc tota la col·lecció de l'Agatha Mystery. Oh! Moments d'estrès no puc funcionar. Bueno, anem a fer el recompte. Aquí tenim la primera pila que fa un degradat total! És super xula, m'encanta. El teorema de Catherine de John Green, Charlotte de R.J. Palacio, Carry on the Rainbow Rowell, El juego de Christopher de R.J. Palacio, The Perfectionist de Sarah Shepard i Unhinged de A.G. Howard. És superguai aquest rainbow. Molt bé, pila number 2. Tenim Scarlet de Maureen Johnson, Leal de Veronica Ross, La història de Julian de R.J. Palacio, Fangirl de Rainbow Rowell i Harry Potter and the Prisoner of Azkaban i Harry Potter and the Philosopher's Stone de J.K. Rowling. I malauradament, per acabar, per sort no s'ha destrossat el llibre, tenim l'última pila, que és La casa de los mil pasillos de Diana Wynne Jones, Claudia Miriam Duvini, Tina Superbruixa i El país de Lilliput, Splinter de A.G. Howard, Wonder de R.J. Palacio i La casa d'Hades de Rick Riordan. Molt bé, doncs ens veiem al challenge del dia 6 i la update del dia 6 demà, dia 7, i el dilluns penjaré la update del dia 7 i el challenge del dia 7 i la wrap-up de la Booktubeathon 2016. Fins aquí el vídeo d'avui. Espero que si esteu participant a la Booktubeathon us esteu passant molt bé, estigueu disfrutant de tots els challenges i de tota la lectura. Per cert, tinc un dubte que us vull preguntar. Feu-me saber als comentaris què hauria de fer, perquè tinc un dilema. Els challenges d'Instagram d'aquest any de la Booktubeathon no els he seguit, no he pogut. Aleshores, què faig? O bé els penjo tots, o sigui, els faig tots avui i els penjo avui, o me'ls guardo i quan faci la meva segona Booktubeathon a l'agost faig servir aquests challenges. Per què? Els challenges de vídeos que agafaré per fer la Booktubeathon a l'agost són els del 2014 i en aquella època no havien fet el perfil d'Instagram de la Booktubeathon i no hi havia challenges. Aleshores, què faig? Tell me, sisplau, feu-m'ho saber als comentaris què creieu que hauria de fer. I finalment, abans d'acabar, volia donar-li moltes gràcies a l'Àngel Martínez per aquest fantàstic comentari que em va deixar el meu vídeo. Em va tocar molt, em va agradar molt, em va fer somriure. Moltíssimes gràcies per aquests comentaris que a vegades em deixeu que m'encanten i em fan tenir moltes ganes de continuar gravant vídeos i em vas demanar, Àngel, que et digués hola en un vídeo, per tant, hola. Espero que continuïs llegint i continuïs mirant els vídeos i continuïs disfrutant de la lectura. Fins aquí el vídeo d'avui, ens veiem demà a la update de la Booktubeathon dia 6 i... Marta out.